Què, Prudenci, vas bé de copilot? Estàs tranquil? Ho estaria més si no haguessis robat la furgoneta fent palanca. No et preocupis, la carretera i jo som un de sol. Sóc com el Carlos Sainz de les furgonetes. Però què fas? S'ha atropellat una iaia, però que no ho veus? I què? No és pas el nostre target de públic. Les ventes de disc no se'n ressentiran. El que potser sí ens en ressentirem és de la llum de fre que està encès, que marca que ja no en queda. Ah, no, home, això no tens per què preocupar-te'n. Ah, ja ho entenc. És la típica llumeta que s'encén per error. No, sí que s'encén perquè no queda líquid, però com que la policia ens persegueix per atropellar la iaia, no ens farà pas falta frenar. Agafa't fort.